des de la idea inicial, el pensar inicial, fins a l'execució de l'últim detall i fins a anar a buscar els cafès o el càtering pels actors o els artistes que estan treballant. De tot això se'n diu producció. Una història de relacions personals, com han nascut, suposo, aquest país, moltes aventures i moltes empreses, de 3 amics que veníem 2 més o menys, un per afició i jo professionalment veníem del món del teatre i un altre que era en Salvador Sunyer, l'actual director de Temporada Alta, que venia del món més de la literatura, i xerrant i fent cafès van dir per què no muntem alguna cosa, i així va néixer Vito Produccions. No només és un festival que gestionem, sinó que ens el vam inventar nosaltres, que el dirigim artísticament parlant, a partir d'una part de recursos públics i sumant-hi recursos privats que anem a buscar nosaltres, que surten d'espònsors, mecenes, digueu-ne com vulgueu, més les taquilles, nosaltres organitzem tota la història, paguem totes les despeses i fem tot el festival. Terra Baixa i una altra pel·lícula són produccions del festival, per tant vol dir pagades fins a l'últim cèntim amb diner públic o en algun cas coproduït amb el Lliure, amb el Nacional, altres produccions que s'han fet, però que des de Vito hem fet la producció executiva. I algunes vegades, que per desgràcia són les menys, tu com a empresa o com a productor dius jo vull fer això i decideixes amb qui ho vols fer, no només amb quin director, amb quins actors, on ho vols fer i com ho vols fer. Jo crec que falta una mica, en el cas nostre almenys, ens agradaria que la proporció fos més alta a favor de les iniciatives pròpies i nosaltres intentem tenir un criteri que almenys ens agradi a nosaltres i ho sapiguem defensar. Llavors, perquè si penses només en que això agradarà al públic, jo crec que és més fàcil equivocar-te, encara. Jo crec que és una feina que si no t'apassiona és molt pesada de fer. Quan alguna cosa va malament és culpa de la producció i quan va bé és gràcies als artistes, però això és així. El millor és sentir-te partícip d'un projecte artístic i veure que allò funciona, i els resultats, que l'has encertat, triant allò.